Quin és el problema que planteja el viatge a la Lluna i com això, després veurem trossos de pel·lícules i tal com s'ha tractat aquest tema, normalment malament, d'acord? Quin és el problema greu que presenta un viatge a la Lluna? El problema és aquest. La distància no és que sigui excepcional, recordeu que el radi de la Terra és de l'ordre, el diàmetre de la Terra és de l'ordre de 12.000 quilòmetres, això és una mica més, però com a distància tampoc és que sigui una cosa insalvable, d'acord? Per tant, la qüestió és no només els 385.000 quilòmetres que hi ha, sinó que aquests 385.000 quilòmetres majoritàriament tenen lloc en el buit, on no hi ha aire, on no hi ha res, d'acord? I, per tant, va haver d'imaginar-se un mecanisme que funcionés en el buit, on no hi ha aire. Per tant, la major part de vols que nosaltres estem acostumats a pensar, des d'avions, des de globus, helicòpters, tots ells utilitzen l'existència d'aire a l'atmosfera per impulsar-se. Un helicòpter, per exemple, com s'alça? Amb les hèlixs, el que fa és, bàsicament, llença aire cap a baix i això li dona una certa sustentació. En el cas d'un avió, utilitzant aerodinàmica i velocitat, pots aconseguir una pressió sobre les ales, una pressió inferior, que equilibri el pes de l'estructura, d'acord? I, per tant, sempre utilitzes aquest tipus de fenòmens que es basen en l'existència d'una atmosfera per on anar. De fet, si mireu aquí, nosaltres estem més o menys per aquí, d'acord? Si veieu aquesta fina línia blavenca que es veu, això és el gruix de l'atmosfera terrestre, d'acord? Comparada amb les dimensions del planeta, això és de l'ordre de 100 quilòmetres, aproximadament, on hi ha una quantitat d'aire apreciable, és de l'ordre de 100 quilòmetres dels 385.000 que hem de recórrer, d'acord? Per tant, vol dir que molt bé, igual aconsegueixes alçar un aparell a l'atmosfera, però el problema és, i garanteixes que això funcionarà més enllà? Per tant, hi ha tot un seguit d'exemples de la ficció que utilitzaven globus, utilitzen helicòpters, utilitzen de tot per anar a la Lluna, que no funcionarien, fins que la gent va començar a preguntar-se com fer-s'ho per anar a la Lluna. D'acord? Bé, el tema precisament d'aquest problema d'anar a la Lluna ha suscitat tota una sèrie de debats i discussions bastant enceses. Un senyor que es deia Bickerton, que era neozelandès, cap allà als anys 20 del segle passat, és a dir, fa menys de 100 anys, va arribar a la conclusió que el viatge a la Lluna era impossible. I ara us faig la següent reflexió, anem a llegir 4 idees de l'argument que feia Bickerton per justificar per què no arribaríem a la Lluna i com a mínim els de segon de batxillerat haurien d'estar disposats a respondre per què aquest argument no s'aguanta del tot. Ell diu així, primer comença criticant de mala manera, diu, la velocitat perquè un projectil escapi completament de la gravetat terrestre és de 11,2 km per segon. De moment anem bé. Llavors diu, anem a passar aquesta velocitat a energia cinètica. Tu agafes i multipliques, recordeu, un mig de mv quadrat, agafes aquesta velocitat i dius, agafo un gram de material, imaginem que el meu coet només té un gram, d'acord? I vull saber quina energia tindria aquest gram de material anant a aquesta velocitat. Si feu el calculet, això dona 15.000 calories. Molt bé. I ell diu, anem a veure, si ara jo agafo nitroglicerina, que era l'explosiu més violent conegut a l'època, i el faig detonar un gram de nitroglicerina per veure quanta energia allibera en la seva explosió, això dona 1.500 calories. Per tant, tenim un problema perquè amb un sol gram de nitroglicerina, encara que no transportéssim res, generaríem amb la seva explosió menys energia de la necessària perquè l'objecte escapés de l'atracció gravitatòria terrestre. S'entén l'argument? Per tant, diu, això no funciona. Però per què no funciona això? De fet, aquest senyor comet 2 errors greus, per tant, és hora de recuperar aquesta frase mítica, d'acord? Perquè hi ha 2 errades fonamentals en l'argument que planteja el senyor Bickerton. Un d'ells, coneixem avui dia substàncies amb més poder explosiu que la nitroglicerina, però el problema greu que comet Bickerton és que malinterpreta la idea de velocitat d'escapament. És a dir, tu, efectivament, per llançar alguna cosa i que escapi li has de donar 11,2 km per segon, però hi ha altres maneres de fer-ho. Si heu vist imatges de llançaments espacials, per exemple, el transbordador espacial, que fins fa poc encara estava operatiu, quan fan allò del compte enrere i diuen 0, per sort de la tripulació, la nau no surt disparada a 40.000 km per hora, sinó que hi ha aquella fumera, la nau encara està al seu lloc, comença a alçar-se a poc, i, de fet, quan passa gairebé un minut des de l'inici del llançament, la nau ha anat accelerant i guanya una velocitat de 1 km per segon. Ja han passat un minut. De fet, calen aproximadament
9 minuts per assolir velocitat d'escapament i per això, si mireu el disseny d'una nau espacial, teniu que tots aquests 3 tancs, que és la major part de la massa de tota l'estructura, van plens de combustible per garantir que contínuament anem cremant material i per tant anem accelerant la nau fins a assolir la velocitat necessària. Si no, no podrem alçar-nos a velocitat suficient. Un altre detall important és aquest numeret d'aquí. Si veu els calculets de quina acceleració es pateix dins de la nau, veureu que si de l'ordre de 9 minuts assoleixes velocitat d'escapament, l'acceleració promig que has patit dins a l'interior és de l'ordre de 3 vegades la gravetat terrestre. Això què vol dir? Que si et situes sobre una bàscula en el moment de llançament, tu veuries que el teu pes s'ha triplicat. Si peses 50 quilos, veuries que marca 150. Si peses 70, veuràs que pesa 210, etc. Això per què? Doncs perquè, bàsicament, una acceleració i una gravetat són conceptes molt lligats, com es veuen en determinades àrees de la física.